Hola, confitats. Mira, us ensenyaré una papallona de les que aquests dies volen forces pel camp. Aquesta és la safranera comuna. En llatí se'n diu Collias crocea. Collias és el nom que també tenia Venus, la deessa de l'amor. I croceus vol dir safrà. I per això li diem safranera, perquè té el mateix color que si féssim un arròs amb safrà, l'arròs es quedaria d'aquest color. Fixeu-vos que és molt bonica. I la safranera comuna, safranera de l'alfals, la seva eruga menja alfals, també menja les llenties bordes i altres plantes. I ara la deixem anar. Epa.